altres coloms, com poden ser que estem envoltats de camps. El primer veí preocupat feia referència a la plaga de coloms del centre del poble. Jaume Fort, regidor de Sanitat i Salut Pública, li va fer saber que l'Ajuntament ha destinat 20.000 euros en aquest problema en els darrers 4 anys, col·locant gàbies, ja que s'ha descartat l'opció de treballar amb els falcons. L'Associació de Veïns del Centre van ser els autors de la bateria de preguntes següents. Entre les seves queixes feien referència als arranjaments de la plaça Sant Joan i Diagonal Fiveller i la plaça Marc Viader, ja que consideren que haurien de ser obres prioritàries. Jordi Cots, regidor d'Urbanisme, va afirmar que en aquest mandat aquestes actuacions no es duran a terme, però que es tenen en compte per futures línies de subvenció. En tot cas, la crisi econòmica fa que no es puguin dur a terme totes les modificacions que el poble necessitaria. Des d'aquesta associació també es va demanar la instal·lació de contenidors de reciclatge d'oli de cuinar pel poble. Tot i haver-se contemplat aquesta actuació, no s'ha vist pràctica ni gaire servible perquè els contenidors eren massa petits. Calamanda Vila va explicar que han de buscar algú que ho vulgui gestionar sense cap cost per l'Ajuntament. Actualment els ciutadans s'han de dirigir a la deixalleria. Entre d'altres reivindicacions, els veïns del centre van demanar un pas de vianants entre l'avinguda Rei en Jaume i el carrer Montseny. L'Ajuntament està a l'espera d'un inspector de la Generalitat per poder actuar. Després del torn de preguntes, tothom es va posar en marxa per fer una ruta per les més recents modificacions en els equipaments i les reformes que s'estan duent a terme actualment. La primera parada va ser el futur Viver d'Empreses, el centre de suport empresarial i tecnològic, situat a les antigues instal·lacions de la policia local, que ja gaudeix d'imatge corporativa. Del carrer Maria Borrell es van desplaçar fins al nou mercat municipal, que gaudeix d'una imatge completament renovada amb una façana que fa cridar els clients i que incorpora el nou logotip. L'Esbarjo Verdi va ser la següent aturada. Miquel Pujades, regidor de Cultura, va explicar les modificacions que s'havien fet al cinema, com a més destacat, el canvi del pati de butaques. Després es va visitar el nou espai de la Tèxtil Rase, ara ocupat per una exposició de la Diputació de Barcelona. En aquesta gran sala s'hi han col·locat dos parets mòbils que fan que l'espai es pugui adaptar a diferents esdeveniments. En àmbit d'educació van visitar les instal·lacions del nou Pla Marcell i les obres de Can Manent, entre d'altres reformes que s'han fet darrerament al poble. 800 per tot, sí.